Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Granollers amb lleialtat al rei i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sí, prometo per imperatiu legal, amb voluntat de servei al municipi, que és qui m'ha escollit, i al poble català, únic dipositari de la sobirania, sense renunciar mai als principis republicans, a la independència de la nació catalana i als països catalans, per expressió democràtica de la voluntat catalana, restant a disposició del Parlament de Catalunya per tal de fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, aixecar la suspensió de la declaració d'independència del 27 d'octubre per tal d'aconseguir la República Catalana lliure i sobirana. Doncs moltes gràcies i benvingut. Granollers Primàries.